Havia de ser un partit assequible i fins i tot avorrit pel suposat avantatge dels de Cardedeu sobre els Cuers. I sí, va ser avorrit, però no per ser superiors en el joc, sinó per falta de gol. En la primera part, cap dels dos equips va ser capaç de marcar un gol. Els de Carles Clavell van intentar-ho diverses vegades, però van fallar totes les ocasions. La segona part gairebé igual que la primera, més ocasions, però cap gol. Els de Sant Feliu tampoc van saber aprofitar el mal dia dels locals. Semblava que el partit acabaria en un empat a zero, però gràcies a un error de la defensa, Sergi Manent del Cardedeu va marcar finalment el primer gol del partit, al minut 74. El públic va respirar tranquil, els tres punts es quedaven a casa. I abans d'acabar, un altre gol per arrodonir el resultat, al minut 91. Hem tingut moltes ocasions, no les hem sabut ficar, ens hem posat una mica nerviosos i bueno, després he tingut que fer canvis, intentar obrir una mica el camp, amb la sort d'aconseguir el primer gol i a partir d'aquí ja la cosa sigui més fàcil. Últimament està costant molt guanyar a casa, perquè els equips saben del nostre potencial i es tanquen enrere i hem de treballar per intentar superar aquesta línia defensiva que l'equip contrari ens crea. I bueno, finalment avui hem tingut aquesta sort. D'aquesta manera, el Futbol Club Cardedeu se situa entre les tres primeres posicions de la taula. El proper partit serà el 21 de febrer al camp del Montmeló.